Va, som-hi. Tercera etapa, ja portem una pujada, hem sortit de casa, de Camprodon, i ara ja estem a dalt, per sobre de la Collada Verda, i anant cap a Ribes. A darrere ja es queda la Garrotxa, i ara estem ja a punt de sortir del Ripollès, però encara ens falta una miqueta. Bueno, seguim.
Ja he pujat a la culla de Toses, des de Toses per dins, i ara estic anant per una pista per darrere de la carretera. O sigui, la carretera anava per la dreta i jo vaig per l'esquerra. I aquesta pista arriba als Alabaus, que és on acaba avui l'etapa. Ja està, per avui. Demà una mica més.